Sí, hola. L'Ismael parlava d'alimentar i entrenar, no? I experimentar. I jo volia centrar-me una mica en l'exemple que ha posat el Javier de medi obert, no? És a dir, quan aquests equips que portaven 40 anys treballant introdueixen totes les dades, tot el coneixement que tenen, també han posat els processos negatius? És a dir, per exemple, han enriquit amb els processos negatius? No sé si m'estic explicant, eh? Sí, Quan tu has sí. posat l'exemple del noi de en aquest noi li fem aquest perfil i diria bé que fes això, no? Llavors, la pregunta és, han posat també els processos que han fracassat perquè això enriqueixi encara més tota l'aportació que ens pugui donar la IA? Pregunta clarísima. A ver, yo no te puedo responder con la precisión que lo podría hacer los autores de este proceso, pero yo te diría que sí, yo juraría que sí, porque uno de los elementos que trabajamos durante todo el proceso fue justamente y es una de las esencias del mundo de la gestión de conocimiento, tiene que ver con recoger buenas prácticas y no tan buenas prácticas. Todo el ejercicio de lecciones aprendidas en el fondo es, una vez que yo hago algo que no me da los resultados que yo esperaba, ¿cómo me aseguro de primero entender por qué ocurrió? Y la mayor parte de los ejercicios de lecciones aprendidas se pierden esa parte. Lo que te dicen es, esto no funcionó, pero si no entiendes el por qué, te arriesgas a volver a repetirlo. Entonces, ese ejercicio recoge el por qué, recoge lo que uno recomendaría o haría distinto la próxima vez, y luego también debería recoger las acciones que hay que llevar a cabo para que todo eso no quede solamente en un informe, sino que se ejecute. Y yo creo que en este caso, ya te digo, yo no me he estudiado con detalle los documentos, pero yo creo que han sido un grupo muy honesto consigo mismos, con gente que ya, como te digo, a medida que vas cumpliendo años, yo creo que te va costando cada vez menos y vas entendiendo cada vez mejor que los errores, las cicatrices son generalmente tu mejor herramienta de aprendizaje, que no tiene ningún sentido ocultarlo. Entonces, yo te diría que dentro de toda esa documentación está recogido todo, lo que funcionó, lo que no, las recomendaciones, los ejemplos, lo que funciona bien, la voz autorizada para decírtelo con autoridad son ellos. Pero yo te diría que sí, yo en el ejercicio que hicimos con ellos durante todo el proceso, justamente de lo que se trataba era de compartir lo que funciona y lo que no, para evitar que se vuelvan a cometer errores que han ocurrido previamente. Si em permeteu, hi ha l'exercici aquell que tots hem fet alguna vegada quan s'acaba algun projecte d'una certa entitat, que és del que hem fet, què hauríem de seguir fent, del que hem fet, què faríem diferent, del que hem fet, què no hauríem de fer. Per tant, incluïm, diríem, les coses que no han sortit prou bé, i la darrera de les preguntes màgiques, entre cometes, és del que no hem fet, què hauríem de fer. Per tant, jo, sense conèixer tant a fons com el Javier al cas, jo aposto perquè sí que les errades i el que no hauríem de fer s'ha de documentar i, evidentment, s'ha d'integrar amb una base de coneixement a la que ataqui la IA perquè tingui en compte a l'hora de plantejar les respostes a les preguntes que s'hi facin. Perdoneu, que m'he tallat amb algú i no sé... No, El Ismael iba a decir algo. Jo anava a afegir una cosa, de fet anava a lligar el que deia abans l'Anna amb el que deia ara el Xavier. De vegades diem que la intel·ligència artificial és una caixa negra i en molts aspectes, especialment els que no som tecnòlegs, és així. No sabem per què fa les coses, no? I això és una de les coses que se'ns diu i és així. Però en termes de gestió del coneixement, en molts casos és el contrari. Jo crec que la intel·ligència artificial, i aquí és on te lligo amb la part de l'Anna, és un mirall fantàstic o és un focus que ens ensenya coses sobre la gestió del coneixement que sabíem i que no aplicàvem. I ara ho dèiem per al Javier, no? Ostres, l'avaluació ja sabíem que era important això, ho hem sabut sempre. Però no només l'avaluació dels resultats, que això a vegades, mira, com que el compte de resultats surt en negre i no surt en vermell, ha anat bé. I el Javier deia, bueno, però per què? Ha anat bé, estupendo, no? Però això no és avaluació de resultats, no és avaluació sobretot ni d'impacte ni de procediment. Per què ha anat bé? Quins condicionants han anat bé? Què és el que ens ha fet anar bé? Jo crec que aquí la intel·ligència artificial ens ajuda molt a tornar a posar sobre la taula coses, insisteixo, que el PowerPoint o la teoria de la gestió del coneixement ja la teníem molt clara, però que a la pràctica no ho fèiem, i una d'elles era aquest, el per què. I aquí, ara el que deia el Xavier,
les males pràctiques sabem que en termes no del que buscàvem, però sí de procediment, són tan útils o tan bones com les bones pràctiques perquè ens ajuden a aprendre els perquès. I tornant a la de l'Anna i el que parlàvem ara, també ens ajuda la intel·ligència artificial amb qui, que és una cosa que, de nou, la gestió del coneixement de vegades es tanca molt en si mateixa i dintre l'organització, el Javier ha fet aquesta excursió cap en fora, no? I en molts casos, ostres, és amb qui ho hem fet, el per a qui ho hem fet, qui ens ha acompanyat, l'àmbit relacional, que una cosa que el Javier parla molt, del cervell de l'organització i no només el cervell de les persones. I crec que això, de nou, la intel·ligència artificial ens ajuda molt, per una banda, a posar-ho de manifest, a posar-ho de palès, que és molt important, deia abans, el per què, el per a què, l'impacte, el com, però també el amb qui ho hem fet, per a qui ho hem fet, amb quines relacions, i ens ajuda a aflorar aquestes relacions que són complexes, que són incertes i totes aquestes paraules que tirem a sobre dels PowerPoints, no? Jo crec que això, ostres, aquests dos àmbits que Javier ara apuntava, sobretot la part de les relacions i l'avaluació, eren coses que sabíem, però que no les aplicàvem, que teníem, semblava que aplicàvem la gestió del coneixement com una cosa lineal per productes. Hem de fer una cosa, la comencem, per projectes, comencem, tanquem i després comencem de zero, no? I jo crec que una de les coses que la intel·ligència artificial ens ajuda molt a materialitzar, a visualitzar, és precisament l'efecte circular o l'estructura circular del coneixement i que no hi ha una cosa que comença i acaba, sinó que amb el que avalues comences la següent iteració, el següent cicle, i és una cosa totalment circular.